I amb tot això la policia m'agafa. I jo no vaig tenir temps de treure'm al damunt una sèrie de documents que tenia. I aleshores em van portar amb com se diu això, uns calabossos que hi havia a prop d'allà on hi vivia a la Maison Doré. I precisament el policia, a l'arribar allà, que era un calabosso indecent, humit, petit, i el descorcollar-me va treure un d'aquests llibres, que no vaig poder temps de treure, que deia tot això, i em va dir separatista, i va agafar una cadira i me'l va trencar el cap i em va trencar aquesta dent. I aquest home es deia Cárdenas, igual que el president Cárdenas de Mèxic, i per això em recordo el seu nom. Atureu-se. Sí. Ja puc començar. Després de la meva detenció i des de aquell quartelillo, a setè quartelillo, em van portar a la presó model de Barcelona, que és la primera presó que faig, perquè jo he escrit una cosa que es titula Les meves presons, i allà a la presó hi havia que estaven presos en Lluís Companys, en Rafael Casanovas, que era, com sabeu, després va ser... No, en Joan Casanovas, que després va ser president del Parlament de Catalunya, i en Lluís Companys, naturalment. I després hi havia un altre que me'n recordo el nom, i aquests van intervenir a favor meu, perquè això em van donar el règim... Bueno, he explicat amb el Consell de Guerra, he explicat. Van esclar. Ja, esclar. Bueno, sí. Després d'uns mesos em van donar, perquè es va fer una campanya molt forta a Catalunya a favor meu, perquè esclar, era molt jove i deien que es havia d'aplicar la llei d'un menor, de gairebé d'un menor d'edat, i vaig trobar molta gent, per exemple, llavors em sembla que hi havia encara, va començar a haver-hi el diari La Rambla de Catalunya, i va fer una campanya a favor meu, i finalment em van donar llibertat provisional, però sempre, naturalment, amb la condena possible de 2 anys. I el meu jutge era perquè era un... Esclar, això primer van fer un consell de guerra, i jo vaig anar al consell de guerra, i els estudiants del meu curs van venir tots, perquè aquell consell de guerra es va tenir a la caserna de Roger de Llúria, oi que hi és? I allà hi havia un simple, com ne diuen això que posen els presos, que els posen allà, banquillo, i davant uns militars imponents, i un nan petit, i me'n recordo que ell diu, el inculpado usa una posición incorrecta, provocativa. Y esclar, yo no sabía qué volia dir això. Dic, ¿qué pasa? Que dice, tiene una pierna sobre la otra. Póngase de trasero. Jo vaig posar així. I al sortir, que em van condenar a 6 mesos, a 2 anys, vull dir. Els estudiants, que esclar, tots els estudiants se'n van enterar, van venir a la caserna, i al sortir em van aplaudir i em van portar sobre les espatlles. Però vaig haver de tornar a la presó. I és allà a la presó que vaig conèixer en Companys i en Joan Casanovas, no, perquè en Joan Casanovas és mig parent meu, a través dels Pissullers. I llavors sí que me'n recordo molt bé. Jo ja era molt inquiet, era molt jove, però ja havia escrit articlets aquests de l'Estudium. Allí vaig començar a aficionar-me a llegir, i allí... Espera, això és quan ja... Encara... Sí.
Ara bé, malgrat que estava jo en llibertat provisional, i això sí que era una imprudència, perquè naturalment sempre estava subjecte a que s'acabés la veritat, la llibertat provisional, i també que potser la policia em vigilava una mica per veure qui em freqüentava, encara que no era pas així, però ho podia ser així, oi? De manera que jo, a l'estar ja en llibertat provisional, vaig cometre una indiscreció que només la pot tenir un home d'aquella edat, que vaig continuar a lluitar més que mai. Aleshores, el cap del separatisme, llavors érem separatistes, era en Baltà, de la farmàcia Baltà. I en plena, malgrat que estava en llibertat provisional, jo ja començava, vam crear una escola de guerra, amb alumnes i professors, un que es deia Terrassa, que era de l'exèrcit precisament, i venia a donar-nos lliçons amb la sabre, perquè era de cavalleria. I és llavors que es va produir el complot de Garraf, que jo també hi estava complicat, sinó que això no m'agrada gaire que es digui, perquè era una cosa monstruosa, si hagués sortit bé, perquè ja suposo que quins eren els propòsits, oi? Això ho deixem una mica per enlaire, però naturalment això vam formar el que se'n deia bandera negra, i després hi havia en Daniel Cardona de Sant Just d'Esverns, formava part d'aquest comitè i d'aquest grup, el Joan Coromines, fill del Pere Coromines, el gran, l'home potser més important que ha donat Catalunya aquest segle, i amb en Joan Coromines anàvem al tir nacional, a fer ensaig de tir amb el Mauser, i anàvem a fer excursions al Pirineu, ell i dos sols, i ens posàvem pedres a la motxilla per estar forts i fer exercicis d'usos.